Entrenament intens amb el termòmetre a 3 graus a la ciutat esportiva Dani Jarque. Dos fets han marcat la sessió matinal. Per una part, David López ha hagut de retirar-se per un fort cop al genoll dret i, per altra banda, Felipe Caicedo, que arrossegava una viriasi, ha sortit per primera vegada a la gespa després d'una setmana. Víctor Sánchez, Leo Baptistao i Javi López continuen amb el seu treball específic. Gerard Moreno, pitxitxi de l'equip amb 7 gols, ha estat l'encarregat de sortir a roda de premsa. Tenim clar que aquest partit que juguem, no, aquest dissabte, és important. Estem davant la nostra gent, volem guanyar, passar el cap de setmana amb alegria, amb felicitat, però evidentment no serà fàcil. Estem treballant per intentar-ho fer el millor possible, agafant les eines, no, per poder sortir dissabte pues, el millor preparat possible i bueno, en aquest camí estem d'aconseguir els 3 punts. El davanter ha fet autocrítica i considera que amb treball l'equip millorarà el nivell mostrat a Mestalla. No nos tiene tampoco que preocupar demasiado, ¿no? Lo del otro día sí que es cierto que lo sabemos todos los jugadores, lo sabe el cuerpo técnico, que no fue lo que queríamos, que nos faltó mucho, ¿no? Para dar nuestro mejor nivel, pero es una cosa que tenemos que cortar ya, que este partido no puede suceder lo mismo porque en primera división es difícil ganar. Creo que somos conscientes de que lo vamos a arreglar y siempre desde el trabajo y el esfuerzo. Hernán Pérez també ha estat un dels protagonistes a les últimes hores. El paraguaià, que ha renovat un any més el seu contracte, es mostrava molt satisfet de seguir sent blanc i blau fins al 2020. Yo quiero llegar a lo máximo. Quiero que el español esté a lo más alto. Y estoy muy contento por esta renovación y estar aquí y vivir hasta el 2020. Yo creo que vivir cosas bonitas con el español estaría muy bueno. I pel que fa a l'aspecte social, recordeu que dissabte es celebrarà el RCD Family Day. El club ha posat en marxa tot un seguit de promocions i activitats per a l'Espanyol Granada. Una jornada perfecta per viure-la en família. Podeu seguir informats a www.rcdespanyol.com i a les nostres xarxes socials.